Sortim de Barcelona i ens anem ja cap a l'avió. Hi ha un ambient, hi ha bastant bon ambient. Eduard, fins ara molt bé, tot i que una mica de calor amb el forro polar. Sí, però bueno, jo soc molt precavit, és a dir, m'agrada anar preparat i bueno, la gent diu no, molta calor, ja ho veurem. Aquest és el primer dels vídeos, dels molts vídeos que intentarem fer al vostre amic Xavi Oruga, perquè disfruteu també aquesta jornada que esperem profitosa i que passarem a Roma. Intentarem filmar a l'estadi, a dintre de l'estadi, fora de l'estadi, a l'hora de dinar, a l'ambient una miqueta, amb la gent del Manchester. Això serà perillós, però ho intentarem fer perquè el vostre amic Xavi Oruga està per servir-vos. Fins ara, adeu. Acabem d'arribar a Roma, el grup està una mica desperdigat. Veiem l'Òscar aquí. Estic fent vídeo. Cap aquest, no? Sí. I comencem a pujar. Desplegament blaugrana per tot. Autocar que s'ha de portar cap allà. A les 9 de la nit ja veureu. Ara, Eduard. Eduard. Em deixes el jersei, Eduard? Capullo. Era Julio Alberto que se sentava. Sortida del metro, ens dirigim cap al Coliseu i anem amb l'hòstia aquí marcada, anem a un lloc a dinar amb la gent. El comerç de begudes està prohibit. El comerç de begudes està prohibit. Ernest, què et sembla aquesta mesura? Llei seca, sembla horrible. Seguim a Òscar, a les immediacions del Coliseu. Bueno, espectacular el Coliseu. Amb tota la gent, l'Òscar, tota la gent per aquí, una mica. Enric, impressionant el Coliseu, eh? Impressionant. T'agrada més el Coliseu o el Panteó? El Panteó d'aquí. Del Panteó de casa. Increïble, Aquí hi ha una miqueta d'aquí, per aquí crec que està la copa exposada, penso. Mira, aviam. No està la copa, hi ha un tio donant explicacions. Bueno. De nou al Coliseum, estem aquí una miqueta perduts, anem a dinar a algun lloc, veieu aquesta imponent imatge. No, que està aquí darrere, està comprant dels arts i de les coses, i per aquí darrere es veu una part del foro, en fi, tot magnífic i molt bonic. De moment les aficions no es peguen, no es barallen, hi ha un clima de concòrdia, pau i solemnitat. Dale, Barça, dale! Estem al restaurant al costat del restaurant Cana Bota, perquè el restaurant Cana Bota estava tancat. Anem a fer, aquí està una mica l'ambient, he demanat unes pizzas, unes pepsis, unes pipses. Òscar, una mica de calor. Una miqueta, però bueno. Una mica d'aigua. Quan heu vingut vosaltres? Amb gas. No, aquesta no arriba ara. Enric, superben preparat, vestidet, amb dos samarretes. Calor. Calor, Què diu l'Alicia? L'Alicia està molt... Vale, gràcies, Enric. Eduard. Molt oportuna la samarreta. Això és l'entrenament, una mica per variar una miqueta del to de l'orana. Jo sí, Silvinho o Amunique? Amunique, està clar. Gràcies. És que està una mica... I aquest noi del canal, el recordareu de fa molts anys. Hòstia, no em digo que no és de puta mare. Un regal de conya i 5 euritos ja t'ho va pel cul, tío. Un regal per aquí. Un regal per aquí. Client m'ha dit, tráeme algo de Italia, guapo, que sea, Nachi. Guapo i ni portes això. Tío, y... Ensenya-li la Cris quan arribis. Bueno, la pizza no estava malament. No, aviam, no és el millor lloc potser que hem anat a menjar de Roma, però bueno... Només hem anat aquest. Hem fet, sí, però bueno, ja m'entens. Hem fet un bon ambient, hem pres aquí unes pizzas, ens hem fet uns tiramissus que no han arribat per tothom, unes birres, unes risses i què collons, tio. Hola, Xavi. Un cigaló, i ara ja ens estan Hem fet una porra, què hem dit? els cigalonis, tio. 3-2, guanya el Barça, gols de Xavi, Cigaloni, tio. Enric, Messi. Messi. I d'ells?
Naís m'és igual. Ya sí veía con la Sigaloni. Jo sí... Estic molt content. Com veus el resultat de la porra? Bé, jo no sé si 75 euros. 4-0, 5-0. És que jo m'he esperat a que tinguin tots per no tenir repetició. I tu no has ficat res encara mateix? Confio en guanyar. T'han dit que cada vegada tens més que Tortuga? Que te follen. Bon dia, deixa de tirar coses. Fill de puta. Mira davant de la Fontana de Trevi i veuràs un tio, està aixecat amb una càmera i un telèfon. Soc jo. Un tio... Jo veig el Jordi des d'aquí. És que està molt lluny i estem a l'altra banda. M'estàs veient? Pues vine, que jo no... No, que jo estic amb els meus amics a l'altra banda, veniu. Que no, que tots els altres estan a l'altra banda. Sí, ja, però vine cap aquí. Veniu. Va, vine. Passa, no? I el Peris. Gràcies. Mira. Sembla un guil. Sembla un guil. La. És aigua, pren. Pren, que és aigüeta. Aigüeta fresca, eh? Fem una altra visita als metres. No te l'acabis, jo sí. Anem cap a la plaça Espanya, no? Que no me l'acabi, no puc. No te l'acabis, cabró. No, que tu ets molt burro. Roma, la plaça Espanya. És Roma! Oh, és Roma! És Roma, Pou! Enric, arribada a l'estadi de moment bé, sense problemes de claustrofòbia ni res. Molt content. Sí, el metro bé i ara ja només estem a 15 minuts dels autocars, perfecte. Molt bé, estic molt content. Arribem a l'estadi, ara sembla ser que tenim una zona per nosaltres, amb pica-pica, truita de patates, ens ha escoltat la policia, han tallat els carrers, sembla ser que la població local està amb nosaltres, i anem a veure, hi ha uns càntics, atenció, filmarem els càntics. Eduard, els nervis a la flor de pell. Sí, s'aproxima l'hora i vulguis o no, hòstia, l'estómac es comença a encongir una mica, però bueno, jo crec que... Un pensament per Glòria i Roser? Sí, estan sempre dins el meu pensament. Ara mateix potser estic per l'altre d'allò, però... Bé, esperem aviam que tot vagi bé i anem cap al camp. Adéu! Amb aquest cartell deixem constància que no és una broma, que he vingut fins aquí.